La Festa Major del Poble Nou ja està en marxa. Per primer cop, el districte de Sant Martí i les comissions de festes dels carrers han engegat enguany una campanya de sensibilització sobre el consum moderat d'alcohol. S'han editat 250 cartells, que s'han penjat a les barres de distribució de begudes instal·lades expressament als carrers en festa. L'objectiu de la campanya és conscienciar els veïns sobre el consum responsable d'alcohol per evitar problemes d'incivisme. Nosaltres fa anys que totes les comissions anem a darrere d'això. Aquest any l'Ajuntament ens ha fet aquests cartells perquè nosaltres volem evitar que hi hagi borratxeres, hi hagi totes aquestes coses que és les que porten lio. Perquè la nostra tasca com a organitzadors d'un acte o d'una festa és de vetllar pels que la disfruten, de dir, o sigui, no hem de permetre, ho hem d'intentar disminuir la quantitat d'alcohol que beuen la gent, no? Joves, grans, qui sigui. El cartell recorda la prohibició de vendre alcohol als menors de 18 anys. Nosaltres la valoració que hem fet a nivell de comissions és bona i a més que nosaltres ja fa temps que això ho estem detectant i mirem de posar els medis perquè no succeeixi. I llavors a partir d'aquí nosaltres fer tot el possible perquè no vendre ni els menors i procurar que la gent que va una mica ja passada de no donar-los-hi. El cartell també s'ha reproduït als programes de mà, que tenen una tirada de 30.000 exemplars.